El Palau d'Esports tornarà a viure un nou partit del Reus Deportiu Virgínies a la Lliga Catalana. Després del triomf contra el Club Patí Voltregà el dissabte passat, els reusencs certificaran el pas i els quarts de final de la competició si guanyen o empaten contra el Pas Alcoi. Jordi García explicava, després del duel contra el Voltregà, què espera de l'enfrontament contra l'Alcoi. Bueno, el mateix que els he demanat als jugadors abans de començar aquest, no? Seguir consolidant el que hem treballat aquesta setmana i el que ja vam fer bé el dia de la noia, que també vam fer coses molt bé, i millorar les coses que no vam fer bé el dia de la noia. Penso que avui hem millorat alguns aspectes que el dia de la noia no els vam fer bé, i a revisar el que no hem fet bé avui per poder-ho fer millor el dia del coi. Els alcoians són un acabat d'ascendir a l'hoquei Lliga i es jugaran les seves opcions a la Lliga Catalana en menys de 24 hores. Divendres a Reus i dissabte contra el Voltregà. Joan Salvat creu que el partit no serà fàcil. És un equip que vindrà a intentar guanyar, amb poc a perdre i molt a guanyar, i la veritat és que aquests dos equips són els que ens trobarem la majoria de la temporada, i és important prendre'ls en sèrio, analitzar-los bé i sobretot doncs, fer un bon partit per agafar d'exemple a partir d'aquí. El partit entre el Reus i l'Alcoi es jugarà aquest divendres a partir de les 9 del vespre. En cas de victòria o empat reusenc, els de Jordi García es classificaran per la fase final de la Lliga Catalana, que es disputarà la setmana vinent a Sant Hipòlit de Voltregà.